Ara ja em toca a mi. Bueno, jo a l'E Catalunya, ja sabeu que és un portal de compartir el coneixement, i en la meva intervenció volia doncs, parlar, de, en el meu cas, de la meva experiència de quan vaig començar a les nostres oficines sobre el meu aprenentatge, no? En el seu moment. Estic segur que tots vosaltres us en recordeu quan vau començar i el malament que ho vau passar, perquè precisament és un moment de la teva etapa a aquestes oficines on ho passes fatal, sents insegur, arribes a un lloc que no coneixes a ningú, estàs sol, toca la guàrdia, no saps què fer, a qui preguntar, i bueno, volia comentar aquest origen, no? Jo quan vaig començar, el primer que em van dir de que bueno, de tu has superat un procés selectiu, llavors ja saps. Aquí tens els expedients i buscant la vida. Llavors et tocava fer alguna cosa i ostres, això no ho sé fer. Què he de fer? Dic, mira, aquí està l'arxivador, hi ha expedients, te'ls agafes, els estudies i quan vegis una cosa igual del que tu tens, a copiar. I així anava, o sigui, tenies que investigar perquè ningú ho volia ensenyar, tens que agafar expedients, mirar, això va així, era l'època de l'Olivetti Lettera 95, les quartilles, el paper de calca i el paper de seda. No hi havia ni impresos, ni ordinadors, ni res. Total, tenies el teu reglament, un munt de paperots i apa, espavila't. No? I et tocava la tarda, quedava solet, venia un ingrés i bueno, pràcticament va ser un autoaprenentatge. Va arribar la propera comissió disciplinària i diuen, vinga, a fer l'acte de la comissió disciplinària, a fer tots els acords i a fer tot. I jo, com? Això és el que tens, tu saps, tu a fer. T'agafaves el llibre d'actes, les miraves, veies com anava això, segueies el mateix patró, començaves a fer, t'agafaves els expedients disciplinaris, veies com era un acord sancionador, copiaves, transcrivies i espavilar-se. El més típic era quan tocava anar-te a casa i viatjar cap a Barcelona el divendres a l'hora de plegar, a les 3, evidentment havia passat una junta extraordinària i et tenies que quedar a fer els acords sancionadors perquè si no estaven fora de termini. Llavors perdies el tren, perdies tot i no hi havia horari, no hi havia res. Llavors el tarannà d'aquesta època era de que precisament n'hi havia algú que sabia, saber és el poder i com jo ho sé, jo sóc imprescindible. I si n'hi ha alguna cosa a solucionar, vindrà aquest senyor i es solventarà la vida miraculosament, així, pim, ja està. I la resta estaven allà, que bueno, hem d'aprendre i aprendre però d'una manera automàtica. Va tocar a l'hora de fer, havia les redencions de penes pel treball, i tocava fer càlculs, ostres, fer càlculs. Em van donar un full ple de dates i de números, però clar, no sé si algú heu vist un full que es calculava les dates de compliment, però clar, no em deien com funcionava aquest full. Hòstia, jo com calculo? Doncs ni idea, no? Primer les manetes, calcular i com es treu la redenció, fins que algú es va enrotllar amb mi i em va dir, mira, em va dir la fórmula de la redenció. Ostres, ja vaig veure l'aigua clara. Vaig fer un cas, no em va sortir, vaig fer dos casos, no em van sortir, vaig fer el tercer i em va sortir. Ostres, he tret petoli. No? I a partir d'aquí, doncs, anaves evolucionant i veus que podries calcular les penes pel treball, igual de les liquidacions de condemna, igual tot. Ningú volia explicar. El següent pas, quan ja estaves una miqueta més espavilader que t'havies buscat la vida, em van canviar d'oficina, a mi i un altre company, van partir l'oficina que era de règim en aquest aspecte en dos i els dos nous van anar a un altre despatx i el cap i un altre
es van quedar allà, perquè no puguem veure el correu que entrava, i llavors es ficaven tot el correu, nosaltres treballàvem com bollos, i els altres no feien res. A partir d'aquí, ja et dic, no tenia suport, cap tipus de formació, i sort que els entrenaments estava les tasques eren més o menys senzilles, i al final els casos es repetien, sabies què tenies que fer per experiència, que venia l'agent judicial a la llibertat provisional a les dues, intentaves tenir un bon feeling amb els funcionaris judicials perquè t'avisessin per telèfon qui venia, qui no venia, si ja estaves preparat, però va passar fatal. També t'ho dic que aquesta gent que feia d'aquesta manera, jo no trobo que sigui mala gent, no us equivoqueu, estic dient una cosa que evidentment en el teu sentit que està malament, però era en aquell temps es feia així. Parlant del 86. Val? Llavors, el tarannà del funcionari era aquest. Val? Sí, les persones que em van tractar em van tractar molt bé. Una cosa no treu l'altra, igual que els vull posar parint. No es tracta d'això. Vull senzillament començar una línia de lo que era fins on hem arribat ara. Val? No es tracta de criticar, senzillament el sistema era així. Havia poc temps i tenies que espavilar-te. I en aquest sentit, el millor aprenentatge que em vaig portar és que vaig aprendre a espavilar-me. O sigui, autoformar-te, i quan una cosa no ho saps, a saber a fer la recerca de la informació i saber-la demanar. De fet, quan posteriorment he tingut problemes i no sabia qualsevol tipus d'informació, jo sempre he acudit a altres presons, el Mario m'ha ajudat moltes vegades, l'Eduardo també, Maria Àngeles també, pregunta, escolta, tu tens això, t'ha vingut aquest cas, no sé què, ah sí, mira, aquí ho fem així i tal. T'ho expliquen, ho fas. Últimament, amb Yolanda vaig parlar també, que a última hora, vas trucar també a Brians, no estava Maria Àngeles, i tenia una llibertat condicional, i el tema de si era executable o no era executable, a Quatre Camins es fa d'una manera i a Brians 2 es fa d'una altra. Jo no sabia com ho feia a Brians 2. Llavors, era la decisió si alliberes una persona o no l'alliberes. Volia tenir la informació i, evidentment, em van tractar molt bé, em van donar la informació i ho vaig poder fer. O sigui que, almenys, quan un no sap, pregunta, que és el que ha de fer, en aquest sentit. Llavors, així. Després d'aquesta etapa, vaig vindre a Quatre Camins, van obrir el centre, va ser duríssim, tot. El que esteu aquí, el que esteu vivint l'obertura d'un centre, és un procés duríssim. El que diguin a l'Antonio, que està allà, que les van passar canutes, i uns quants d'aquí. Llavors, de què es tractava? Jo venia d'un model petit, a una gran presó, sense personal, la gent nova que venia no sabia res, tenien que aprendre de ja per ja, i tenien que engegar aquesta presó fos com fos. Van passar un primer any fatal. Què van tenir que mirar? Doncs mirar models de gestió de l'oficina d'altres presons més grosses, evidentment la Model. L'Antonio venia de la Model i van mirar com fer les coses, no? Per exemple, una cosa van començar, parlant d'un tema anímic com és l'arxiu, l'arxiu van començar i arxivaven de manera alfabètica els expedients. A l'oficina no caben els desglossaments, que jo quan de la presó que venia els desglossaments els tenien a l'oficina i a l'arxiu estaven els expedients baixes, allà no hi cabien, llavors tant desglossaments com expedients baixes estaven a l'arxiu. Ho feien de manera alfabètica i això en el pas del temps resultava que quan ja en tenies molts, perquè clar, al principi l'arxiu era enorme, hi havia espai per tot arreu i podies ficar qualsevol cosa, però quan ja agafa cosa el tema, si amb una conducció del García Sánchez i no tinc forat, resultava que he d'haver llogat del García Sánchez cap a tots els expedients següents per crear el forat i ficar això. Finalment,
van tenir que canviar el sistema d'arxiu, i va ser numèric, del numèric per CIC. Del numèric per CIC ja funciona una mica millor, però al final, perquè els García tal, hi ha un nom molt semblant i resulta que es ficava el García Sánchez i has ficat el García Zambrana en el lloc que posava, que s'ha equivocat a la lletra i no trobaves l'expedient. Hem anat al numèric. En el numèric, doncs mira, també al final es troben el mateix problema en el número de CIC. Doncs que al final tenien que bellugar expedients. Es menjaven l'espai i no cabíem, com tothom estem bastant malament en el tema de l'espai. Total, que al final vam crear l'aplicació informàtica des de Direcció General i arxivem per un número, no? Caixa 1, 2, 3, 4, continuant. Però comences a donar voltes i tu penses en la model i antigament com arxivaven a la model, no sé com arxivava ara, però antigament a un expedient, quan no existia el CIC encara, se li donava un número. Tu trobaves ben un expedient de la model, posava un número i ja arxivaven per número, o sigui, que ja estava inventat. Per això, aquestes coses són molt importants perquè resulta que aquest mateix problema, al final el tenim tots, hi ha alguns que ja l'han viscut i ja l'han solucionat. Llavors, compartir aquest coneixement, per mi, és molt important, perquè t'evites problemes. Després d'obrir la presó, et trobaves en una sèrie de problemes enormes. Teníem algunes qüestions que sortien noves i no sabien què fer. Tenien un bon equip, aquí parlant amb la Maria Àngeles, amb el Serafín, els juristes que estaven llavors, preguntant, ostres, com fem això, com fem allò, amb el subdirector de règim, i més o menys anaven sortint del model, i és la manera que anaven una miqueta avançant, perquè van sortir coses noves, què feies amb això, amb allò. Algun dia parlen de permisos i si són executables o són ferms, i en aquells temps ni executables ni ferms, venia i ja està. Si ara hem de valorar que no ho fem, si una interlocutòria que aprova una redempció extraordinària, no sé si us en recordeu, que teníem abans les persones que estan complertes a la que venia una interlocutòria, una redempció extraordinària, que és de 45 dies, que es cursava 30 dies al termini de la llibertat, si quedaven menys, aquest senyor ja estava complert. Feia la proposta de llicenciament definitiu i sortia i els jutjats sempre es tenien cabrellats, ostres, perquè semblava que se'ls havien oblidat de proposar-lo, en aquest moment està complert, abans no. Ara es plantegem si aquesta interlocutòria és executable o no és executable, en la mateixa línia que els permisos, i estaria en llibertat o no. O problemes que hem tingut com el dia de la llibertat arriba una interlocutòria de baixa en redempció, en efectes retractius, i tens aprovat el llicenciament definitiu. Són coses que has de navegar, has de fer, i has de prendre decisions molt compromeses, no? Per fer de comptes, la més crítica és si l'inter surt en llibertat o no surt en llibertat. Però bueno, gràcies al suport de tots, vam poder tirar endavant, tenim una ajuda molt important de tots, i jo ja a Quatre Camins, el tema aquest del funcionari vell, que jo soc imprescindible, no ensenyo res a ningú, perquè sí, jo tinc el coneixement, i si tinc el coneixement tinc el poder, i jo estic aquí i sempre marco el gol. I, ostres, qual? Escolta'm, això, ja està, ho faig i no t'ho explico. Això ja va canviar, gràcies a Déu. Aquest ara anava a canviar, van anar gent més jove, amb ganes de compartir, d'explicar. N'hi havia comandaments antics que quan es posaven a explicar a la gent nova com es feien les coses, es miraven, diuen, mira, si l'està ensenyant i tot, o sigui, s'estranyaven perquè ja era de l'antiga escola, i gràcies, el primer missatge és que això ha canviat, gràcies a Déu. Per això, aquest canvi, aquest fòrum, aquest lloc, jo ho valoro molt, sé d'on vinc i on estic. Llavors,
explicar a la gent, gent involucrada, com normalment són tota la gent d'oficines, perquè es juguem molt, tenim molta responsabilitat, la responsabilitat penal ja s'ha canviat, crec que això és cabdal, no? I qualsevol eina que millori això és un èxit. Moltes oficines, qui més qui menys, hi ha un grup de WhatsApp, o tu estàs, o a mi em truquen, estic de plegat, i m'envien un WhatsApp, escolta'm, tal, no sé, aquest és un WhatsApp més sofisticat, el nostre portal, eh? Però a fi de comptes, fent unes xarxes, i sembla, no, és que tenim una mesa més, eh? Que clar, és que tinc molta feina, ficar-me aquí a posar això, doncs no, és una eina més. Igual el que poses a tu no t'ajuda, però potser a la majoria tampoc li ajudi, però potser n'hi ha un que això no ho sabia. I som una gran família, hem d'anar tots plegats, llavors hem de compartir els nostres coneixements. A vegades pequem que potser les oficines són massa orgullosos, jo sóc el millor, jo tal, aquí ho fem bé, l'altre la fa malament, tothom intentem fer les coses bé i tothom ens equivoquem. I ens trobem expedients que venen perfectes i expedients que venen malament. I jo trobo expedients que em venen malament i estic segur que algun expedient que enviem està malament, també, perquè tothom s'equivoca. Llavors, amb això no salva ningú, ho intentem fer bé. Llavors, en aquest sentit, és un nou canvi en això. Després d'aquest procés d'implantació, jo crec que va haver-hi, hi ha un moviment a les oficines, era un moviment reivindicatiu, en un procés d'identitat, que tenia una identitat. Tothom parlava d'un fet diferencial de les oficines, que estem malament pagats, que hem de fer alguna cosa. I amb això es va crear una reunió a Barcelona, a la Model, van tenir una reunió, un altre malestar a l'horari partit que tenien abans, i van començar a debatir entre nosaltres que tenien unes necessitats, que això no podia ser, que la cosa no funcionava bé, que fent una tasca molt important que no està mai reconeguda. Mira, me'n recordo, com allà a Batallet, que estic comptant batalletes, espero que no us avorreu massa, quan van crear el CIPSE, jo la primera vegada, no sé si de vosaltres, però la primera vegada que ho vaig veure va ser a Quatre Camins. Va vindre a instal·lar la pantalla de color verd en aquell moment i vaig parlar amb l'informàtic, no? I es veien els funcionaris i bueno, el primer que cridava l'atenció era l'agenda del centre, que deien el Libro Gordo de Petete, perquè la feien a la Model, era un llibre així de gros i que pesava, anaves apuntant totes les sortides i anava de taula en taula passant-la, i l'altre era els segells, els segells aquests de fusta que feien diligències d'aprovació de redenció extraordinària, aprovació de taula. I llavors tu el preguntaves a l'informàtic i deies, i li deien, aquests senyors què fan? Aquests senyors posen segells. Només serveixen per posar segells. I clar, això ho feia molt. Veien que sí, que sí, que estàs en l'expedient fent vicissituds i feies cloca, només li faltava els manguitos i la gorreta. Cloca! Ostres, nosaltres no som només això, som més. Llavors es va crear el CIPSE que només feia els càlculs i treia una fitxa de situació processal penal i estava al cabreig que clar, aquesta eina és insuficient, això no pot ser. Recordo l'Eduardo, la Model, tots, el Caballero, això ha d'evolucionar, això han de sortir papers. El que no pot ser és que l'aplicació només fiquis la data, donin això i hem acabat. No, això m'ha de treure un document, la comunicació d'ingressos, una petició de liquidació de condemna, poder treure una llibertat, uns certificats, que tot ho feien a mà. Els impressos sortien cars, que ho feien els tallers de la Model. Finalment el que tenien que fer a vegades és amb qui tenia la màquina d'escriure electrònica, tenia la sort, feien el model i amb això feien fotocòpies amb foradets.
Després va arribar, van tindre un PC, MS-DOS, i van tindre una funcionària, que està aquí, Isabel, un any fent impressos. Allà farem la plantilla, la normalitzarem, tirarem... O sigui, una tasca molt important per millorar la gestió. Jo me recordo, el primer inici també, jo quan vaig començar no tenia res, el primer que vaig fer, dic, hòstia, si aquest ofici l'estic fins sempre, doncs me faré un imprès. El fotocopiava, deixia el foradet, perquè no havies, penso que n'hi havia 3 o 4 impressos, i més el tema de l'Anita, doncs que hi havia els fulls d'alteració de color rosa i de color groc, perquè no tenien accés directe a l'Anita de Madrid, i tenies que omplir i posar tots els codis i enviar-lo a la Direcció General, com mecanitzaven. Era tot més així. Doncs bueno, gràcies a això, a vegades quan et preguntaven, demanaves més, sabies que amb aquestes eines, el personal que tenies, la complexitat de l'expedient que tenies, les reformes que van a veure després del Codi Penal del 95, és que estaven fatal. T'anaves a la Model, veies una taula d'expedients, sortien unes muntanyes així de papers i d'expedients, i com sortirà? Tranquil, que el tinc controlat. I bueno, vivies de la memòria d'això, i clar, si es quedava un expedient que ha sortit del munt d'aquí, es fica aquí traspaperat, tenim un problema. El volum de documentació és important, però molt important. El que et vingui el correu del jutjat de vigilància, comencis a revisar, i si es pega una grapa en full següent i resulta que aquesta grapa, que hi passes dues resolucions juntes, dues interlocutòries, i la que s'ha pegat darrere és una aprovació de llibertat condicional, mare de Déu, no ha tret en llibertat aquest senyor. Vull dir que un acte insignificant i humà pot tenir unes repercussions enormes sobre una persona, i els primers que volen que els interns surten en llibertat quan li toca són nosaltres, entre altres coses perquè tenim responsabilitat penal i perquè són professionals, i d'això no dubto de que ningú ho sigui. Llavors ja et dic, la Model es va sortir aquesta consciència, aquesta consciència que la creixia que teníem, que érem una comunitat, que érem una oficina diferenciada i tenien que créixer. A partir d'aquí, i que havien d'unificar els criteris. Sorties a l'Eduardo, hem d'unificar criteris, unificació de criteris, unificació de criteris, i hem d'unificar criteris, unificació de criteris, i és cert. Llavors va arribar Jacqueline i es va agafar tots. I van tindre reunions a Barcelona, a la Maria Àngeles, al Mario, a l'Eduardo, jo, el principal de la província de Barcelona, la primera vegada també van vindre de Lleida, de Tarragona, i van fer reunions cícliques per intentar unificar criteris. De fet, aquestes sessions de treball ja va sortir un document i temes que semblen tontos però importants per nosaltres, com posar els cognoms al CIPC, les preposicions de tal, o en el cas dels àrabs, el Ben Mohamed, tal, com posaven, si després del nom o no, perquè depèn de com ho posessis, l'expedient ho porta una persona a una altra, les fitxes, inclús les dactilocòpiques, s'arxiven d'una manera o d'una altra, i van, bueno, aquestes petites coses van fer el primer document on van intentar unificar aquestes coses. Un estranger europeu, un anglès, té només un cognom. Normalment tenen un triple nom, un nom compost. Llavors dic, ostres, no, aquest no té, són dos cognoms. És un nom compost més cognom. Et dic que, entre altres coses, va crear el nou expedient. I jo crec que en aquest moment va néixer la nostra comunitat. Encara que fos la representació de tots els caps d'oficina, per primera vegada es van escoltar. Van sentir els nostres suggeriments, van demanar on havien d'arribar, quines eren les nostres necessitats. La comunicació va ser assertiva, proactiva, i es va realitzar. I a partir d'aquí van començar a despegar. Llavors va arribar, van començar a explicar, i
Jo me'n recordo, antics programes, aplicacions, ja sabeu que el CIPC, un aplicatiu nou, perdó, un aplicatiu nou, t'ensenyaven, això no funciona, això no va, això està malament, això no entreu, m'està donant més feina. Clar, ho feien i no preguntaven res a ningú. Era un producte fet, producte acabat, i ningú et deia, tu necessites això, tu necessites allò. Recordo un programa de gestió de permisos va sortir i es va haver que arxivar perquè és que no funcionava. Llavors, ara es pregunta. Ara pregunta, mira, podem mirar això, una representació dels centres, què us sembla això, què necessiteu, com veieu que funciona, i el producte sortirà millor o pitjor. Però t'han sentit. Enteneu la importància que és que ens sentin i que vegin les nostres necessitats? Per mi és capital i estic molt agraït en aquest sentit. Llavors, arribem un pas més. Ara tenim una comunitat virtual on tothom podem participar. El primer que penses, tinc molta feina. És cert, tinc molta feina. Em fa vergonya. Sí, fa vergonya. Faig un comentari i l'altre pensarà que no sé què, no sé quan, o per què fas el comentari, es comencem a... Mira, jo personalment, m'oblido de tot, m'oblido de tot. Entenc que és, hem de compartir el nostre coneixement, millor o pitjor, doncs tenir raó, no tenir-la, donar la teva opinió equivocada, i no passa res. Precisament estem compartint una sèrie de vivències i experiències professionals que crec que tots es podem enriquir. I gràcies, potser, a moltes d'aquestes experiències i coneixements que compartim allà, ens salvem que en una situació crítica on s'ha de prendre una decisió per una llibertat condicional, fermeses, que sigui, estiguis més preparat i sàpigues per on van els tiros. I no t'arribi a les 3 de la tarda la resolució, no tinguis ni idea i estàs allà tremolant a veure com m'ho faig. I aquí pregunto i aquí tal. Llavors, casos que surten en altres llocs que es comentin al fòrum, crec que és una molt, molt bona eina. De fet, de manera individual, o qui més qui menys, està en un grup, dos, tres de WhatsApp, de que ja es veiem en aquest entorn, en què creem un grup i es comenten les coses en comú. Cadascú diu la seva, i d'això es tracta. De primer, que som comunitat. Això que parlava el Xavier Hernández, el sistema de circulació. Hòstia, tenim un lloc on se'n reconeix que tenim unes característiques, tenim una especialització. No som simples auxiliars administratius fent l'execució de penes privatives de llibertat, especialitzat en execució penal. La nostra tasca és molt important, fent tota la gestió de tractament de permisos una vegada unificat, les comissions disciplinàries. Això és molt, entre una mica el que va dir. Si nosaltres no funcionem, la presó no funciona. No us equivoqueu, però es munta però ben grossa. I si funcionem, evidentment, el que va dir, no es nota. És a dir, que aquest entorn jo ho trobo fantàstic en aquest sentit. Doncs en aquest sentit jo volia dir una cosa. Una de les coses que també penso que afavoreix és la comunicació del centre directiu amb nosaltres. Perquè, per exemple, si l'Antoni o la Jacqueline deixen penjat, recordeu que s'han d'escanejar les liquidacions d'OPV. Per mi és més fàcil aquesta recomanació que després un ofici que me porti el director quantes liquidacions fan per escanejar. És el que diem de l'actitud proactiva, també la tenim nosaltres, no som nosaltres amb els jutjats, és dir, ei, recordeu, llavors també no hi està. I jo crec que és més fàcil treballar així amb la gent. És com un equip, no? I ja és més fàcil interactuar amb la gent. Mira, jo en trobava abans i s'han trobat que en temes delicats que no sabies, podia interpretar d'una manera jurídica o d'una altra,
en què no sabien què fer. No sabien què fer i a vegades intentaves implicar el jutge de vigilància, el jutge de vigilància et deia que no era un òrgan consultiu i a vegades la consulta també anava a l'assessoria jurídica i l'acabaven de liar. Ara no passa això. No sé, ja abans et senties com una mica la teva oficina estava sola al món, era teu i ja està. Jo ara no em sento així. Jo em sento que tinc un suport del centre directiu i que tinc un suport de tots vosaltres. Jo sempre que m'he dirigit a qualsevol presó de Catalunya m'han tractat fantàsticament bé. Deia, escolta'm, tal, podries ajudar, tens això, una pregunta, un document, immediatament ho tenia. Quan d'altres persones truquen a la nostra també, escolta'm, pam, pam, hi ha un bon feedback entre nosaltres. I sobretot els secretaris tècnics jurídics també. Sí, sí, també. Una cosa molt important. Llavors, això és molt d'agrair. Aquest canvi que ha implicat la gestió de Jacqueline en fer-nos sentir, crear un fòrum i tindre el suport, els que hem viscut abans, això no té preu. No sé. Llavors, m'han dit, igual em diu que jo faig la pilota, però no. Jo no he sentit de... Voleu que la història que ha contat, jo ho sento així. I a mi m'han ensenyat a ser agraït. Llavors, d'on vinc, que no ensenyaven res, que tenies que espavilar a que tinguis eines al teu abast, t'ensenyin i et donin suport, això és fantàstic. Llavors, jo per això participo, no busco res. Senzillament, entenc que és bo per la nostra comunitat participar de manera activa i oblidar-me de la vergonya o que si tinc temps, o no, bueno, igual un dia no tinc temps, igual un altre tinc uns minuts i em poso, miro, i si puc ajudar un company, entenc que el company no és només els meus funcionaris de l'oficina, sinó són els altres també. Els altres també. I clar, en aquest sentit, jo també que penso que, tot i que avui m'he sentit reconeguda, no?, la metàfora del cor i tal, una de les coses que s'ha de reconèixer a tots els funcionaris és la part formativa. Sí. Perquè quantes gent has format tu? Quantes gent has format la Maria Àngeles i la Rosa? Moltíssima gent. Moltíssima gent. Però és que elles també, les meves, la Maria, la Natàlia, la Cristina, també. I a canvi de res i a canvi de que l'oficina vagi millor també. Sí. I això pot ser que al món d'interior també passa, clar, també passa d'alguna manera o no, però en les oficines de gestió penitenciària és fonamental. O sigui, perquè la tutela hi ha vegades que tarda, són 3 mesos i 4. Sí. Això implica que treballen amb bona gent, que és gent fantàstica, molt maca, implicada en tot arreu. Són molt bons. És així? Són boníssims. Clar. L'oficina cada 2 per 3 es desmunta. Es desmunta i es torna a muntar. I això qui ho fa? El cap d'oficina? No. No. Ho feu vosaltres. I dius, això és el dia de la marmota, ho he viscut. Doncs, amic, i sempre hi ha alguna cosa. Per això, jo en general us vull agrair, és que sou collonuts. No, i sobretot perquè...